Bon dia a tots. Escolteu, fem aquesta roda de premsa. Demà tenim plenari excepcional. Això ja ens comença a passar amb l'alcaldessa, que acabem tenint sessions especials quan s'han d'aprovar els pressupostos, perquè no aconsegueix de cap de les maneres aconseguir la confiança, i per tant demà tenim la qüestió de confiança per l'actitud i pel treball que fa l'alcaldessa. Nosaltres votarem no, votarem no. Fa molt temps que no tenim confiança en aquesta alcaldessa i la veritat és que votarem no des de la convicció profunda de que aquesta ciutat té una alcaldessa que no fa les coses bé, té una alcaldessa que és incapaç d'arribar a acords amb altres forces polítiques, tenim una alcaldessa que nosaltres creiem que ja se li ha passat el temps. Seria una alcaldessa que des d'una situació d'un activisme i un populisme que la va portar a guanyar unes eleccions, encara que amb una força relativa, però no ha sabut aprofitar l'ocasió que ha tingut, no ha sabut consolidar-se, i jo crec que governar una ciutat des de l'activisme i el populisme és impossible, és impossible. I l'alcaldessa de Barcelona, doncs nosaltres no sabem quin model té de ciutat, segueix un camí erràtic, tan aviat doncs és capaç de dir que les noves tecnologies generaran desigualtats i que no s'està a favor de les noves tecnologies, com avui vostès hauran vist que s'ha fet un acte important, que jo hi he anat, i a més que jo crec que és molt positiu per la ciutat, però d'adhesió total a les noves tecnologies i al mobile, que jo crec que és el que ha de fer aquesta ciutat. Perquè a aquesta alcaldessa encara li costa enterar-se que lluitar contra la pobresa, a lluitar contra les desigualtats, només es aconsegueix si som capaços de generar activitat econòmica. I després tenir la capacitat de repartir la riquesa que aquesta activitat econòmica genera. Nosaltres demà aquesta alcaldessa es trobarà amb la soledat més absoluta, ella i el seu partit, no rebran el suport de ningú, i per tant posen en evidència que tenim un govern municipal més feble que mai, tenim una alcaldessa més desorientada que mai, tenim una alcaldessa més aïllada que mai. I a més ho és perquè la capacitat de diàleg que té, doncs jo ara ja no l'entenc, perquè la nostra última experiència ha sigut una experiència estranya, no? Per primer cop l'alcaldessa ha volgut arribar a un acord pressupostari a base de l'abstenció amb nosaltres. És veritat que hem tingut un bon diàleg aquests últims dies, amb el senyor Pisarello molt concretament, i vam arribar doncs, a aprovar nosaltres i vam votar abstenció. Però és que quan arriba a un acord amb algun, s'oblida de negociar amb els altres. I per tant ha tornat a trobar-se en una situació de no poder tirar les coses endavant. I això és incapacitat de gestió, incapacitat de fer un diàleg obert, de saber la complexitat que té la negociació amb un govern d'aquestes característiques. Quan tens 11 regidors has de ser capaç de buscar acords i de buscar maneres de fer. No pots negociar només amb uns i menysprear els altres, no? I per tant jo crec que té un problema molt gros. Estem a un any i una miqueta més perquè hi hagin les properes eleccions municipals, estem en una situació, en un període final d'un mandat, i ens trobem que jo sempre dic, pensin vostès què recordarem d'aquest mandat. Pues ningú em sabrà dir res. Amb una mica de sort, doncs tindrem la inauguració del Mercat de Sant Antoni, doncs hi haurà uns canvis importants a les Glòries, no estarà acabat,
una mica de sort, doncs, hauran fet aquest trosset que arreglen de la Meridiana. Ja dic felicitats, perquè tot això eren projectes nostres. O sigui que això et passa, eh? Quan governes acabes inaugurant coses dels altres, però has de ser capaç tu d'explicar què faries tu. I s'han entossudit amb el tramvia. Ahir es van emportar la sorpresa que cada cop més grups, doncs, estan a favor de la proposta que sempre ha fet en Joaquim Forn, que és la de l'autobús elèctric bioarticulat, i cada cop la gent s'hi apunta més, perquè tothom que hi posa sentit comú diu: escolta, això és més fàcil i és més senzill, i provem-ho i veiem com va. No hi ha manera de tirar endavant els pressupostos, no hi ha manera de tirar endavant el PAM, no hi ha manera de tirar endavant el PIM, l'ordenança de civisme està en una situació en els límits, la funerària pública que volen fer jo crec que és un disbarat, perquè això és un dels escàndols més grossos que he vist jo a la meva vida, que és tenir una funerària a l'Ajuntament, agafar, vendre un tant per cent, vendre després l'altre tant per cent, ara voler vendre-ho tot per, amb els diners que has tret últims, intentar construir una nova funerària. I jo dic, bueno, això és de nota i de, bueno, incapacitat d'improvisació total. I la veritat és que tot es basa ara en aquesta multiconsulta que diu que farem i que a més està en entredit que es pugui fer. I jo crec que estem en una situació que, com els deia, el populisme i l'activisme és incompatible amb dirigir amb coherència una ciutat. Una ciutat s'ha de saber dirigir, i això vol dir, doncs, tenir capacitat de lideratge i ser capaç d'entendre que la capacitat de lideratge no és autoritarisme, sinó que la capacitat de lideratge és saber arribar a acords. Per tant, nosaltres demà nosaltres votarem en contra de donar confiança a la senyora Colau, i bé, aquesta serà la situació que es produirà, i demà a més aixecarà aquesta situació de que jo crec que es visualitzarà una solitud total del grup de Barcelona en Comú i de la senyora Colau. Si voleu fer alguna pregunta o alguna cosa, estic a la vostra disposició. Jo només el canvi de l'abstenció al no és perquè l'abstenció era si tiraven endavant i si no, no té sentit. No, l'abstenció és una abstenció als pressupostos. L'abstenció és una abstenció als pressupostos, i nosaltres mantenim el nostre plantejament d'abstenció amb uns pressupostos perquè els hem negociat. Els hem negociat seriosament amb aquests punts. A més, el senyor Pisarello ha complert amb la seva paraula de mantindre-ho en els pressupostos, per tant, res a dir. El nostre vot en contra és un vot en contra a fer confiança a la senyora Colau. Nosaltres, evidentment, una cosa és que ens abstiquem en els pressupostos, i una altra cosa molt diferent és donar la confiança a una persona que creiem que no ho està fent gens bé, gens bé. Jo crec que ho fa molt malament. Imagino que és molt complicat, però la vostra confiança, el vot és que no, presentar una candidatura a l'alcaldia en aquestes alçades, la sumatori... No, ja sap tothom que no sumem. Sí, això és com un acudit a mi. Això em persegueix des del dia de les eleccions, que diuen el Trias s'ha tirat molt aviat la tovallola, que no sé què, que no sé quantos, que... Jo dic no, s'ha de saber sumar. Quan tu veus que no sumes, doncs no és necessari de fer ridícul. És a dir, quan no sumes, no sumes. No? Aquesta és la nostra feblesa, i això fa que l'alcaldessa sigui l'alcaldessa, perquè la gent no sap com funciona el sistema electoral d'un ajuntament, que si ningú suma 21, la llista més votada és l'alcalde. I això, doncs, és així, és la democràcia, i on ho ha de reconèixer. I jo la mateixa nit de les eleccions ho vaig reconèixer. Una altra cosa és que dius, escolta'm, quan un guanya amb aquesta diferència tan petita, doncs t'has d'espavilar i has de saber com t'has de moure per aconseguir
que la gent et votin els pressupostos per tirar la ciutat endavant. Ja dic, jo crec que aquesta senyora és incapaç de fer això. Nosaltres vam acabar aprovant pressupostos, un cop amb el PP, un altre cop amb els socialistes, un cop per moció de confiança. Jo dic, exigeix saber-te moure i crear un clima de col·laboració que no ha sabut crear aquesta senyora, ni en el nostre grup ni en altres grups. Em dirà, escolti'm, però en aquesta última ocasió han fet un esforç. Jo dic, sí senyor, reconec que els últims dos mesos s'ha fet un esforç per apropar-se a nosaltres i per buscar un grau de col·laboració, que jo li vaig dir, escolti, no li dono per el que vostè fa, sinó que li dono perquè crec que tenim un deure amb la ciutat de Barcelona. Donar una imatge d'una Barcelona que amb tot el que està passant doncs decideix fer de capital de Catalunya i no deixar la ciutat amb aquesta situació que passa dels pressupostos, vam dir, escolta, en farem l'esforç. L'hem fet. El que et queda esperat és que trobes que els que gestionen aquesta ciutat no fan aquest esforç. Però com pot ser? Perquè nosaltres partíem de la base que nosaltres, abstenint-nos, ells haurien fet la resta de la feina. Doncs no l'han fet. I això no s'entén. Jo entenc que és una manera de gestionar la ciutat. Jo dic, escolti, però és que gestionar la ciutat vol dir treballar. S'ha de treballar molt. S'ha de treballar molt. Jo crec que no treballen molt i pues, no els hi va bé. Perquè a la vida s'ha de treballar molt, molt. I s'ha de treballar, a més, amb un esperit. S'ha de ser amable. Jo sempre dic, inclús quan els hi proves les coses a favor, si et poden donar una patadeta, te la donen, que jo dic, no és exactament necessari, pues sempre, tot el dia, jo dic, perquè vostè mana, i el que mana ha de ser generós. El que mana ha de tenir un esperit de generositat envers els altres. I, bueno, i això els hi costa molt, perquè jo crec que tenen aquest esperit activista i aquest esperit pues, que els fica en un gran embolic. Estic recordant dues situacions. És a dir, l'any passat, per aquestes dades, va haver com un principi d'acord amb la confiança i tot depenia del senyor Collboni, que al final es va posicionar al costat de l'alcaldessa. Això per una banda. I per l'altra banda, fa uns mesos vostè i el senyor Bosch van fer una roda de premsa on van garantir algo així, no farem caure la senyora Colau sempre i quan tanquéssim amb els socialistes. Sí, li hem garantit. Li hem garantit. I aquí va néixer l'afany de negociació i l'abstenció en els pressupostos. Jo el que puc és ser capaç de responsabilitzar-me del que faig jo i el meu grup. El que no em puc responsabilitzar és si després no es fa la feina que s'ha de fer, que és tenir garantits altres vots o altres abstencions. Jo crec que això, pues, teòricament, això estava muntat per no tenir que anar en aquesta moció de confiança. Perquè jo crec que no és bo. Quan un està a punt de fer una edició important del mobile, tal, que el que vols és donar una imatge d'una Barcelona forta, pues, tu t'ho has de muntar bé. Jo dic, escolta'm, nosaltres hem fet el que havíem de fer, no sense dificultats, perquè no és tan fàcil donar abstenció a una persona en la que tu no li... Vaja, tu si ve una moció de confiança, nosaltres votem no aquesta confiança, no tenim confiança en aquesta gent. Això ha de quedar clar. I en canvi dius, escolta, estem disposats a fer l'esforç aquest d'estindre'ns perquè, escolta'm, creiem que és bo per Barcelona. Ara, jo crec que és molt gros ser tan incapaç de gestionar les coses. És que no s'entén que no tinguin aquesta capacitat de gestionar les coses. I jo crec que no les gestionen bé perquè no les treballen bé les coses. Perquè estan amb la mentalitat activista, no? Eh?
Alguna pregunta més? Todo entero no se lo haré, pero le voy a decir que votaremos que no. Votaremos que no, porque no tenemos confianza ni en la alcaldesa ni en el equipo de Barcelona en Comú. Creemos que la señora Colau no tiene modelo de ciudad. Aún está colocada en sus planteamientos populistas y de activismo. Y lo que se hace es gestionar bien la ciudad y llevarla hacia adelante. Yo creo que no trabajan lo que se ha de trabajar. Tenían estos presupuestos que los podían aprobar con unas abstenciones. Hemos colaborado y hemos estado 2 meses colaborando para hacer posible esta abstención. Ellos no han trabajado lo que habían de trabajar con otros grupos y, por tanto, pues nos encontramos pues que no se ha aprobado el presupuesto. Yo digo, oiga, pues esto es un ejemplo de no hacer bien las cosas, no hacer bien las cosas. Y yo hago, pues para acabar, pongo esto otro, digo, hombre, cuando esto se acabe, cuando este año y medio, año y 3 meses que quedan se acabe, pues ¿cuáles serán las cosas importantes que ha hecho la señora Colau? Pues yo creo que lo que se acabará inaugurando y lo que acabará tirando para adelante, pues son las cosas que habíamos programado nosotros. Pues nada más, ¿no? Y también si puede hacer una valoración de esa exclusiva que sabíamos ayer del expresidente de la Generalitat. Ah, esto no tiene nada que ver con la Colau. No, es otro tema, es otro tema. Bueno, no sé qué le parecen esos mensajes. Y si, bueno, los mensajes, oiga, yo que estoy en el mundo de la política y se lo digo claramente aquí, que se haga este tipo de periodismo no me gusta nada. Entiendo que hay gente que lo justifica, pero yo les quiero decir que a mí no me gusta nada. ¿No? Nada. Ahora, ¿qué opino del señor Puigdemont? Mi presidente se llama Carles Puigdemont. Es mi presidente. Y espero que lo sea muchos años. Y va a recibir todo mi apoyo y ayuda. Ahora, no sé cómo acaba, ¿eh? Esto es un misterio. ¿Una pregunta más? Bueno, era en relación a esto. Si creen que lo han sacrificado, si creen que ha ganado... Home, no, com el van a sacrificar. Jo ja dic, el meu president es diu Carles Puigdemont. Y, bueno, y sí que les digo que yo creo que el periodismo ha de ir con cuidado con lo que hace. Nosotros los políticos también hemos de ir con cuidado con lo que hacemos, pero yo creo que no vale todo. Bueno, también conocíamos la noticia de que el Supremo prevé inhabilitar la cúpula del Procés en marzo. Espero que no lo haga. Espero y deseo que no lo haga. Ustedes ya saben la opinión que tenemos todos nosotros desde el PDeCAT. La utilización de la justicia para hacer política es un disparate. ¿Alguna pregunta más? Bueno, la contradicción que decía usted de cómo ha cambiado la opinión de Ana Colau sobre el Congreso de Móviles en estos 3 años. Ah, esto es positivo, esto es positivo. Esto es positivo, pues de estar en una escalera protestando contra Telefónica, a apoyar pues decididamente pues el Congreso y todo esto, yo creo que es positivo, ¿no? Por esto les decía, ¿no? Que una cosa es ser activista y otra cosa es dirigir una ciudad. Y esto a veces pues te hace entrar en grandes contradicciones y esta señora entender de que es la alcaldesa de Barcelona. Y por tanto, pues oiga, hoy hemos hecho un acto que yo creo que ha sido muy bonito. Y ha sido un acto en que el señor Hoffman nos ha dicho una cosa que es muy importante. Porque el señor Hoffman nos ha dicho que este acto no lo necesitaba él.
este acto lo necesitamos nosotros y que a ver si de una vez nos enteramos de la potencia que tenemos. Y es verdad. Yo creo que no se puede estar todo el día discutiendo si se nos irá al mobile. Si hacemos las cosas bien hechas, el mobile no se irá. Depende de nosotros. Si vamos explicando que igual se va, pues bueno, que hay un cierto entusiasmo explicar una cosa que no se plantea, porque el contrato lo tenemos firmado hasta el año 23. No entiendo a veces el entusiasmo de mucha gente de explicar que se nos va a ir. Yo digo, el contrato lo tenemos hasta el 23, porque ya expresamente ya lo firmamos hasta el 23. Y lo que hemos de trabajar es para a ver cómo lo hacemos para que dentro de 2 años o el tiempo que sea, pues firmemos para el 26. Molt bé. Gràcies a tots vostès.